amigues i amics, no ens donen treva, ja ho veieu, acabem de menjar els canelons i ja hi tornen. Aquesta vegada li ha tocat al Joan Coma, ja ens l'han pres una altra vegada, el tenen tancat a una caserna de la Guàrdia Civil, demà se l'enduen cap a Madrid a declarar l'Audiència Nacional davant del nostre amic, l'instructor de l'Audiència Nacional número 2. Els estem esperant cada vegada que vulguin. Poden vindre'ns a buscar cada vegada que vulguin. Seguirem exercint tots, i particularment aquells que ens representen, el dret democràtic de la paraula, de dir el que pensen, de dir-ho lliurement i de dir-ho en els llocs on els hem escollit perquè ho diguin. Per tant, amics, avui una vegada més ens hem de veure obligats a trobar-nos entre festes per proclamar el dret a ser demòcrates, per proclamar que volem ser lliures i ho volem ser d'una manera normal, com tots els països del món. Per tant, en els indrets on s'ha de parlar i poder-ho fer de manera lliure sense que et persegueixin per fer-ho. Ara té la paraula gent de l'esquerra independentista que ens llegirà unes paraules i després es llegirà per part de tots els partits que tenen representació en el Consistori de Tarragona el manifest per aquesta ocasió, justament pel grup 3003, que és el que dona suport a l'amic Joan Coma, que avui dormirà a la caserna de la Guàrdia Civil. Des de l'esquerra independentista, en primer lloc, denunciem la persecució per part de l'Estat espanyol a la que és sotmès en Joan, pel simple fet d'exercir la seva tasca de regidor. Només des de la solidaritat i la fermesa col·lectiva a l'hora d'afrontar aquest embat amb una justícia hereva del franquisme es podrà trencar amb la repressió de l'Estat espanyol exercida per part dels estaments polítics i judicials estatals. També denunciar el fet que els Mossos d'Esquadra continuïn al servei de la justícia espanyola, convertint-se en el braç executor de l'Estat demofòbic i antidemocràtic que pretén jutjar-lo. No es pot entendre, justificar ni acceptar l'actitud del Departament d'Interior en la persecució de l'independentisme que, una vegada més, actua com a instrument repressiu de l'Estat espanyol. Entenem que la desobediència és una de les formes de lluita davant de les accions injustes o il·legítimes. I, per tant, reivindiquem el dret i la necessitat de desobeir, com també l'obligació de les institucions catalanes de donar suport a totes aquelles persones que optin per exercir aquesta desobediència per tal d'avançar cap a la independència dels països catalans. Bona tarda a tothom. El rei del micro. Bona tarda. Llibertats, solidaritat i democràcia no són en aquests moments paraules buides ni expressions retòriques. Llibertats, solidaritat i democràcia són conceptes plens de vigor, de força i d'unitat en defensa de la convivència política i per denunciar l'autoritarisme d'un estat que pretén anul·lar la representativitat ciutadana en voler condemnar la llibertat d'expressió política dels regidors en el ple municipal. En Joan Coma té tota la llibertat de triar el camí per mantenir les seves conviccions, tot obeint la seva consciència i complint el compromís democràtic pel qual va ser escollit. Ho respectem i ens hi solidaritzem. D'altres, triaran altres camins per defensar les llibertats i la democràcia. I també ho respectem i ens hi solidaritzem. Aquesta solidaritat amb totes i tots, per part nostra, ens portarà cap a una complicitat cada dia més forta per defensar les llibertats i la democràcia. Podran atemptar contra les individualitats, però no podran trencar aquesta complicitat si tenim la capacitat d'anar-la construint. Volem que tothom qui es mobilitzi en defensa de la llibertat d'expressió i totes les llibertats amenaçades, la solidaritat i la democràcia, se senti representat per aquest manifest.
sigui quin sigui el seu pensament polític o sigui quina sigui la seva filiació política. No obstant, sí que volem que aquest manifest sigui una incomoditat per a aquells antidemòcrates que volen fer passar pels tribunals la representació de la ciutadania i que es neguen a que es vulgui construir el futur d'una Catalunya justa segons la voluntat de la seva població. Els enemics de les llibertats i de la democràcia no estan entre els que som demòcrates. No els hi busqueu, ni intenteu culpabilitzar ningú. Els contraris a les llibertats i a la democràcia són aquells que, emparant-se en tribunals que s'han tornat agents polítics i de poder, no de justícia, volen minvar els nostres drets i la representativitat del nostre poble. En aquests moments volem recordar les pròpies paraules de Joan Coma, que va escriure: passi el que passi, mantinguem la calma, practiquem la no violència que hem après de la desobediència civil pacífica i resistent, i somriem, perquè si som capaços de fer el que estan fent, de recórrer a tics inquisitorials i vies excepcionals, és perquè ja saben que democràticament ho tenen tot perdut. El futur del nostre poble no el decidirà cap tribunal. El futur del nostre poble el decidirem totes i tots. Solidaritat, Joan. Som al teu costat i no caminaràs sol. Solidaritat a totes i a tots els que en aquests moments la justícia us converteix en perseguits polítics. Som al vostre costat i no caminareu sols. I solidaritat entre nosaltres, que defensem les llibertats i la democràcia. Caminem ben de costat i no estarem mai sols. Joan, et volem lliure, et volem a casa i et volem a l'Ajuntament de Vic representant a qui t'ha escollit democràticament. Visca les llibertats, visca Catalunya i visca els Països Catalans! Bé, bon vespre, amics i amigues. I una vegada més, com s'ha dit ja, toca defensar la llibertat d'expressió. Una vegada més, i ja ho sabíem, ens toca sortir a les places del nostre país. Com ara acaben de llegir el manifest, i és digne de recordar-ho i fer-ne menció, diu el Joan Coma que passi el que passi, hem de mantenir la calma, hem de practicar la no violència i hem d'haver après de que ens cal aquella desobediència civil, pacífica i resistent. I també, estimats amics, com va dir la nostra presidenta al Parlament, això no va de persones, això va de democràcia. I per això som aquí, perquè nosaltres sabem que la nostra proposta, el nostre objectiu, és molt més gran, és molt més potent, va molt més enllà. Nosaltres sabem que a través d'aquesta revolta dels somriures, aquesta revolta pacífica, hi ha un poble unit, hi ha un poble fort, hi ha un poble combatiu, que anhela la llibertat que tants d'altres, abans que nosaltres, varen defensar i varen lluitar. Que anhela la justícia, però sobretot el que vol és la dignitat de cadascun i de cadascuna de nosaltres, de tots i de totes. I sí, sí, Joan Coma, ho farem. Ho farem de manera resistent, ho farem persistent, una i una altra vegada, tantes vegades com calgui. Les places i els carrers són de les persones que lluiten el dia a dia i aquesta n'és una lluita que ens farà forts. Ho farem de manera pacífica, com ho hem demostrat tantes vegades, com ho hem fet al llarg de la història col·lectiva. I ho farem per tu, amb determinació, de manera inamovible, fent pinya junts, perquè sabem que només junts guanyarem. Amics i amigues, un únic missatge: junts,
forts, ferms i inamovibles. Nosaltres vàrem començar un dia, nosaltres hem de culminar el nostre anhel, que no és altre que veure Catalunya independent. Visca Catalunya! Visca! Thank you.